Ens hem de preocupar en extrem per tot el que està passant al món com a part d'una profecia final? És aquesta nova escena geopolítica l'escenari per a l'aparició de l'anticrist? Qui és l'anticrist? Ja s'ha revelat? Són preguntes legítimes, totes aquestes, i avui les volem analitzar amb respecte i profunditat bíblica, que és el que realment importa quan parlem del que està succeint en allò que coneixem com la història de la humanitat. Sabem, perquè la paraula de Déu ens ho ensenya, que el món tal com el coneixem està destinat a acabar. La Bíblia parla del final del temps. Ho veiem, per exemple, al llibre de Daniel, també a Apocalipsis, inclús amb algunes declaracions de Jesús. Això no és especulació, és revelació bíblica. De la mateixa manera, coneixem que des del mateix moment en què Jesús va ascendir al cel, el rellotge es va posar en marxa per a la segona venguda de Jesús. Ho llegim al llibre dels Fets dels Apòstols, capítol 1, verset 11, on trobem aquest text meravellós. Homes de Galilea, per què us esteu mirant al cel? Aquest Jesús que ha estat endut d'entre vosaltres cap al cel, tornarà tal com l'heu vist pujar-hi. Vivim en un univers, especialment a YouTube, ple de canals de tota mena que diàriament fan conspiracions sobre el final del temps. Qualsevol fenomen astronòmic, qualsevol atac a Israel o qualsevol moviment del president dels Estats Units es converteix en una interpretació que Jesús està a punt de venir, a 3 minuts. El que sí que sabem és que tot va començar a canviar des del moment de la seva partida. Però justament allà va començar el que coneixem com el temps de gràcia. Aquest vídeo no pretén ser una crida al descuit ni al desconeixement de les profecies dels últims temps. L'Apocalipsis i les profecies finals formen part de la nostra estimada Bíblia i cal conèixer-los i llegir-los com a part del nostre cànon i com a part de la paraula de Déu. Estar preparats ens ajuda a entendre els temps i a no ser enganyats. El problema apareix quan, en aquest procés, descuidem tot el que encara queda per fer. Seria com preocupar-me tant per un possible incendi a casa meva que recobreixo totes les parets amb materials ignífugs, canvio les finestres, pinto amb pintures especials i fins i tot deixo de cuinar. Fins al punt de viure paralitzat per una cosa que encara no està passant. Sabem que Jesús ha de tornar, però també sabem que encara no ha tornat. I per tant la gran comissió continua dempeus. Encara hi ha moltes persones a qui anar a parlar de l'amor de Crist. Persones a qui ajudar a aixecar-se. Persones a qui portar les aigües del baptisme. Persones a qui estimar com si Jesús mateix les estimés. Persones a qui vestir de cura i despullar de tot allò que les allunya de Déu. Tot el coneixement dels 66 llibres que componen la paraula de Déu és necessari, i així ha de ser. Però també necessitem domini propi, que és fruit de l'Esperit Sant, per entendre les coses tal com Déu vol que les entenguem. Perquè encara que la seva vinguda és certament molt a prop, Jesús encara no ha tornat. Les meses són moltes i pocs els obrers. I tot això, fins i tot, pot fer que ens desviem d'allò que realment importa. Continuar vivint en aquell que és el camí, la veritat i la vida. Que tinguis un dia molt beneït.